Bona nit, ens avancem entremig dels companys de la premsa. Em sap greu que no tothom ha pogut entrar. Sortim a saludar-vos. No és la primera vegada que no ens hi cap la gent dintre dels locals. I com podeu imaginar, n'estem molt contents i molt satisfets. I ens genera molta esperança i voldríem creure i voldríem poder pensar que aquest ambient que notem pels carrers, en els actes, la gent que ens parla, que ens atura, es traduirà en vots el 25 de novembre, perquè estem convençuts que podem aportar moltes coses. Podem aportar preparació, rigor, serenitat quan cal, entusiasme sempre que sigui necessari, i estem convençuts també que la felicitat no és possible sense llibertat, que la llibertat no és possible sense coratge, i nosaltres procurem tenir el coratge sempre i no tenir mai por de res. I si alguna vegada tenim por, ho diem fluixet, mirem els ulls dels nostres companys, ens empassem la por, perquè volem desterrar la por dels ulls dels nostres i volem dibuixar-hi en el seu rostre un somriure etern de victòria. Estic segur que ho podem fer, que el 25 de novembre posarem uns fonaments de la llibertat del nostre país, de la justícia social del nostre país, de que és indestriable un camí de l'altre, que el nostre lema de campanya és un nou país per tothom, perquè volem fer un nou país, un nou estat en el concert de les nacions lliures, perquè volem tenir l'oportunitat de construir-lo de bell nou, de construir-lo millor, de fer-lo més democràtic i més participatiu, i més transparent, i més just, i més proper a la gent, i sobretot volem que sigui per tothom. Perquè de la mateixa manera que estem convençuts que sense les eines d'un estat, sense la independència, no podrem garantir els drets econòmics i socials dels nostres conciutadans, també estem convençuts que si no els expliquem que això ho fem per tothom i que ho volem fer amb tothom, serà impossible construir aquest nou país. Per tant, amb l'esperança que el 25 de novembre posem els fonaments d'aquest camí que ha de ser el camí de la victòria, jo no sé què més dir-vos ara. Hem de tornar a entrar dins, ens veurem en els propers dies, queden 5 dies de campanya, queden debats, queden entrevistes, tindrem ocasió d'anar-nos retrobant en els actes, dintre de les sales, pels carrers, de retrobar-nos a la ràdio i a la televisió, i de moment res més. Visca Catalunya Lliure!